murmurio na calçada, os silêncios do licor, do que fala a nostalgia de uma estrela fugidia, falando de nós, meu amor. Bueno, l'actuació jo crec que ha anat molt bé, el públic ha respost molt bé, nosaltres hem estat molt a gust. I sí que havíem tocat en llocs més grans, com teatres i així, però també hem tocat en llocs petitets, però la veritat és que l'entorn aquest en concret, que està arcada, que té una sonoritat magnífica, i aquest piano que sona bé, Sí, que no sempre trobem... i sort de trobar pianos en condicions. Pues sí, o sigui que balanç positiu, sí? Positiu, sí. Sí, sí. E arde como brasa d'un corpo nunca morto a minha velha casa eu regresso à procura das origens da ternura onde o meu ser perdura. Amiga amante, amor distante, Lisboa é perto e não bastante, amor calado, amor avante, que faz do tempo apenas um instante, amor durido, amor magoado e que me dói no fado, amor magoado, amor sentido, mas jamais cansado, amor vivido, meu amor amado. Jo crec que bo, Sí, jo me'n fixo... Clar, a vegades els pots veure molt al públic, llavors amb les cares... I avui amb els focus que teníem veiem les primeres files, però després ja no. Però llavors me'n fixo amb els aplaudiments. I jo crec que han sigut prou llargs, no? Pues sí. Quan són molt llargs és que... I forts. I forts, és que els agrada. Vull dir que... I després ha vingut gent a apropar-se i que els havia agradat molt, ja estem contents. Doncs sí. Sí, sí. Voldria robar-li un glob de calma a la nit i veure-me en silenci sentint cada avall com un gravissant d'estrelles. Esgarrap amb les ungles la saba de l'olivera i amb l'ungüent oliós alleugerar l'engranatge del meu cor que com s'ofega. Ja ho sé, faré un intent d'evasió, somiaré que engronxa la mar, que el sol m'enxulla i m'eleva i un núvol se m'empassa, que miro el món des de dalt i que plou damunt de l'herba, que feixuc sentir l'estómac ple de formigues i abelles, que lluiten acorralades empenyent fort les parets per l'angoixa d'estar preses, aturar un instant el cap, que si no som mia defensa, desfer l'embrolla d'un filat de musculls caragolats com la xarxa de la pesca,
que miro el món des de dalt i que plou damunt de l'herba. Ja ho sé, faré un intent d'evasió, somiaré que ronxa la mar, el sol em xucla i m'eleva, que un núvol se m'ha passat, que miro el món des de dalt i que plou damunt de l'herba. Home, des de luego, als que han vingut, donar-los les gràcies, perquè tot el que és espectacle existeix perquè la gent ho va veure. Si no hi anessin a veure-ho, malament. Bueno, ho faríem a casa, però no seria el mateix, diguem, no? És a dir, que els que han vingut, donar-los les gràcies i que, naturalment, que tornin quan toquem, allà on estiguem, si volen, encantats de veure'ls i animar a altra gent, sobretot, sí, fins i tot a les persones que puguin tenir un prejudici de lo que és el fado, de dir, oi, és que és una cosa així molt trista i molt llunyana, que no, que s'animin a veure, que nosaltres ho hem portat molt al nostre terreny. De fet, ja hi ha molts temes propis que podrien ser fados, o potser per un de Portugal diria, bueno, això ja marxa una mica. Sigui com sigui, és la nostra manera d'expressar el fado i, per tant, animem a tota aquella gent que està dubidosa, que seria en portuguès, que dubte, que s'atreveixin a venir a veure'ns, que ho passaran bé. Farina, ussa, xinera, que hi ha el gas de cavaleira, del canastre a carapala, núvola, sau a fregata, del canastre